Hola i benvinguts a Informatius Consell d'Estudiants, l'últim informatiu dels estudiants pels estudiants. Comencem! La festa major ha esdevingut un èxit en participació aquest any. Doncs sí, ja el tenim aquí, el darrer informatiu dels estudiants pels estudiants. Qui ens ho havia de dir quan vam començar? I ens volem acomiadar donant gràcies a tota la nostra audiència. Només hem intentat informar-vos de la manera que ens ha semblat més amena i propera, proximitat de la qual hem trobat a faltar les nostres institucions universitàries aquests darrers anys. No hem d'oblidar que la nostra universitat és pública i de tots. Tenim una notícia d'última hora. El ministre d'Educació acorda amb la Generalitat una nova pujada de matrícules. Segons ens informen, la pujada ve donada per un empitjorament de la situació econòmica ve donada per un empitjorament de la... Ve donada per un empitjorament de la situació econòmica i... És el que creus o és el que volen que creguis? Però qui cony? Qui? Qui és només la forma de la funció què? I què sóc? Un home amb una màscara. Qui fas aquí? Estem gravant un informatiu! Recordeu, en quin dia esteu? Conspiració, pólvora i traïció. No veig la demora i sempre és l'hora d'abocar-la sense il·lusió. Però no és el 5 de novembre? No existeix la certesa, només l'oportunitat. Vine! Espera! No veus bolet! Una revolució sense ball no és una revolució que pagui la pena. Però l'Audes és un símbol de Girona! Una universitat sense estudiants és només un edifici buit. Igual, una persona sense ideals és una persona sense personalitat. Però encara ens queden les beques! Les beques només és una excusa per poder seguir pujant les matrícules. Un estudiant que no es pot permetre els estudis és una persona a qui li tallen els somnis i les ambicions. Però això és destruir el futur! El passat és història, el futur un misteri i l'avui és un regal i per això hi diem present. T'agrada la música? Aquest concert li vull dedicar a la senyora Educació Pública per les vacances que s'està prenent i al reconeixement del seu impostor que ha ocupat el seu lloc. Ei, desperta, que hem de gravar l'informatiu! Hòstia, un somni? Per cert, notícia d'última hora. Corre el rumor que pujaran la matrícula de cares al curs que ve. Què? Que no, que era broma.